Hola, bon dia. Benvinguts al meu canal. Soc Carmen i en l'episodi d'avui d'Estudiar Valencià d'altra manera he preparat 6 paraules. A poc, en els pròxims vídeos publicaré el vocabulari i les frases fetes que vaig aprendre i em van ajudar a aprovar l'examen C2 de valencià al primer intent. Doncs les 6 paraules d'avui són abaratir, abraonar, aclaparar, aclarir. Tenim després la paraula acomiadament i l'última és acovardir. La primera paraula, abaratir. És un verb transitiu i pronominal. El seu significat és de rebaixar el preu. I he posat un exemple. Cal abaratir la factura d'electricitat. La segona paraula és abraonar. És un verb transitiu i pronominal. I el seu significat és de llançar-se contra algú. S'abraonar contra el meu amic. Aquest verb té 2 significats més. Per tant, si els trobeu, deixeu els vostres comentaris. Passem a la següent paraula. Aclaparar. És un verb transitiu i pronominal. I el seu significat és fer perdre l'ànim a algú. L'exemple és les desgràcies l'aclaparen. Aquesta paraula també té més significats. La quarta paraula és aclarir. És un verb transitiu i el seu significat és de fer més clar, com per exemple, aclarir els cabells. Recomano que busqueu aquesta paraula en el diccionari, ja que és interessant que conegueu tots els seus significats. Passem a la cinquena paraula. És un substantiu masculí. El seu significat és acció d'acomiadar. L'acomiadament del meu marit ha sigut injust. Per a entendre millor el significat d'aquesta paraula, t'explique breument què vol dir acomiadament. És l'acció a través de la qual un empresari dona per acabat un contracte de treball amb el seu treballador o la seva treballadora. Hem arribat a l'última paraula d'avui, que és acovardir. Acovardir és un verb transitiu i pronominal i el seu significat és de fer que algú tinga por. L'exemple és s'acovardeix de seguida. Fins ací l'episodi d'avui. Si us ha agradat, podeu compartir-lo amb els teus amics o companys. No oblideu practicar. I ens veiem per ací. Adeu!